Reobertura de la Font de Núria al Passeig de la Indústria de Berga. Nou ambient, nous serveis. Un espai per gaudir de la cuina de la terra inclosa dins del Club dels Sabors i elaborada amb productes de la comarca de primera qualitat. La nostra especialitat, cuina a la brasa amb foc de llenya, servei de carta i menú diari de cap de setmana. La Font de Núria es troba situada al centre de Berga. És ideal per gaudir dels encants de la ciutat, de les seves places, carrers i les seves festes. Disposem d'habitacions renovades i confortables, totes elles equipades amb televisió de pantalla plana i wifi. Font de Núria, ens trobareu al Passeig de la Indústria número 17 de Berga. Vine'ns a veure, segur que tornaràs. El conseller d'Interior, Felip Puig, visitarà demà divendres els parcs de bombers de Berga i Gironella i també la caserna dels Mossos d'Esquadra. La visita s'emmarca dins de les trobades que fa el conseller per observar i conèixer quines són les particularitats de cada territori. L'Ajuntament de Berga presenta l'edició número 37 dels festivals d'estiu de teatre que enguany presenten novetats. Les funcions es faran totes al mes de setembre. Els abonaments es vendran també per dues sessions i en aquesta edició el pressupost baixa al 50% i es proposa una obra pertanyent a l'anomenat teatre alternatiu. De juliol a setembre, l'Ajuntament de Berga programa 12 visites guiades gratuïtes per conèixer el passat cultural de la ciutat de Berga a través dels seus monuments, cases o museus. Avui es fa l'activitat Vine una nit al museu, on s'estrenarà un nou audiovisual. El conseller d'Interior, Felip Puig, visitarà demà divendres 22 de juliol l'àrea bàsica policial i el parc de bombers de Berga. El conseller arribarà a 2:15 al parc de bombers de Berga, on el rebrà l'alcalde Juli Gendrau, el delegat territorial del govern a la Catalunya Central, Jordi Multó, el director general de Prevenció i Extinció d'Incendis i Salvaments de la Generalitat, Jordi Gaisió, entre altres autoritats. El conseller podrà veure com ha quedat distribuït el parc de bombers de Berga després de la seva remodelació. Posteriorment, a les 3 de la tarda, el conseller arribarà a l'àrea bàsica policial de Berga, on rebrà les novetats a càrrec del CAP, Eduard Cuenca. El conseller es reunirà també amb els comandaments de l'àrea bàsica policial del Berguedà i visitarà les instal·lacions. També hi assistirà el director general de la policia, Manel Prat, entre d'altres autoritats. El conseller clourà la visita al Berguedà fent parada al parc de bombers de Gironella. Abans d'això, Puig es trobarà amb l'alcalde de Gironella, David Font, i signarà el llibre d'honor del consistori. Els tres primers dissabtes del mes de setembre es podran veure a Berga tres obres de teatre que formaran part dels 37ens festivals d'estiu de teatre Memorial Daniel Tristany. En aquesta ocasió, com s'ha explicat avui en roda de premsa, s'ha retallat considerablement la partida de diners del festival, on hi col·labora la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona. Concretament, es gastarà la meitat de diners que l'any passat, però sense descuidar la qualitat. Creiem que és important i interessantíssim que hi era imprescindible que això, no es deixés de fer i per tant doncs aquí l'Ajuntament, Diputació, Ajuntament de Generalitat doncs ha fet el creu oportú de fer aquest esforç de que les primeres figures o línies mundials, mundials del país, del teatre d'aquí a casa nostra, doncs els tinguem aquí com ja va ser habitual els estius. Les obres que formen part del cartell són Desclassificats, que es veurà el dia 3 de setembre amb Abel Folk i Emma Vilarasau, entre d'altres actors, i sota la direcció de Pere Riera. La següent es podrà veure el dia 10 i porta el títol del Casament dels Petit Burgesos, amb la direcció de Víctor Álvaro i amb actors coneguts dins del teatre alternatiu de la capital catalana. La darrera producció es veurà el dia 17 i porta el títol de Pedra de Tartera, una obra que és la revelació de la temporada amb Maria Barbal, entre d'altres i sota la direcció de Lourdes.
responsables dels festivals, s'ha optat per fer les obres al setembre per la impossibilitat de trobar companyies que treballin a l'agost. Aquest any també es faran abonaments per dues obres. Com a novetat, presenten el fet que la gent es pugui abonar a un o a, perdó, a dos o als tres espectacles. Sempre ens trobàvem amb el fet que hi havia gent que ens deia: ostres, és que jo els tres dies no soc, jo hi puc ser el segon i el tercer, jo hi puc ser el primer i l'últim. I ens ha semblat que era bo fidelitzar també aquest públic, que ja és un públic habitual del teatre, que pel fet de no poder dir ser doncs, els tres dies, poguessin també d'alguna forma reconèixer-li l'esforç de ser-hi doncs, a dues de les representacions. Per tant, una de les novetats que presenta aquest festival, o que per primera vegada en el teatre farem, és que la gent tingui la llibertat d'abonar-se a dues o a tres, o sigui, a la totalitat de les obres, o a dues de les obres, escollint en aquest cas a quines dues obres té la intenció d'assistir o vol assistir. Les obres de teatre s'iniciaran puntualment a les 10 del vespre i els abonaments i entrades es vendran a l'Oficina de Turisme de Berga i per correu electrònic. Pels tres espectacles es pagaran 54 euros i per dos, 40. Cada obra per separat costa de 22 a 25 euros. Fins al mes de setembre es pot participar a Berga a algunes de les activitats incloses a la proposta Viu l'estiu a Berga, que és un recull de visites i rutes per llocs o museus que expliquen el passat cultural de la ciutat. En total són 12 les propostes, la Berga Carlina i el Castell de Sant Ferran, una caminada per les Capelletes de Caral, la Berga medieval nocturna, nocturn poètic a Sant Pere de Madrona, ruta trobadoresca nocturna a Berga, la Berga medieval, les Capelletes de Berga, caminada carlina a la Torre de la Petita o la ruta poètica de Guillem de Berguedà a Caral. Les propostes es faran fins al mes de setembre en diferents horaris que es poden consultar a la web de l'Ajuntament de Berga. Avui, dia 21 de juliol, s'obriran les portes del Museu Comarcal de Berga de 10 a 12 de la nit per realitzar l'activitat Vine una nit al museu, que servirà també per presentar el nou audiovisual que s'ha preparat per l'ocasió. Aquesta activitat pretén mostrar el passat històric lligat a la ciutat a tots aquells veïns o turistes que ho vulguin conèixer, tot gaudint d'una copa de cava. Font de Núria. Ens podeu trobar al Passeig de la Indústria 17 de Berga.